Sant Just Desvern és un municipi de la comarca del Baix Llobregat i que durant les últimes setmanes ha estat notícia per un fenomen comunicatiu sense precedents. Ràdio Desvern, la seva emissora municipal, ha sigut líder d'audiència a Catalunya. En aquest documental descobrirem com la ràdio local d'un poble amb poc més de 18.000 habitants ha esdevingut la ràdio més escoltada del país. Home, com a director de la ràdio, molt contents de ser líders d'audiència a Catalunya, sobretot per tots els col·laboradors i col·laboradores que, gràcies a ells, aquests 30 anys, han donat el seu fruit. No ens ho havíem marcat mai com a objectiu, però s'ha produït. Mira, quan vaig assabentar-me que Ràdio Desvern era el líder d'audiència a Catalunya, primer em va sorprendre, però com que sé que fem les coses molt ben fetes, doncs vaig estar molt content i realment eufòric, no? Perquè dius, ostres, tu, que la ràdio de Sant Just arribi a això, doncs perfecte. És un triomf compartit per de tots, vull dir, de seguida vam avisar tothom, tothom va venir aquí, vam fer un brindis així col·lectiu i després del primer moment d'eufòria, llavors és calma per continuar treballant, perquè arribar fins aquí ha estat difícil i ara doncs la intenció és poder-ho mantenir i no baixar el ritme. Estic emocionada, perquè després de tants anys aquí de picar pedra, com diríem, no? Arribar a aquest moment tan fantàstic de ser líders és que és un premi a la trajectòria de tants anys i anys. Jo recordo quan es va saber el de Ràdio Desvern que de seguida ho vaig comentar amb els companys, els vaig dir, veieu, no s'ha de menysprear mai un petit, no? Jo estic sorprès perquè primer no m'ho creia. Quan ho vam analitzar aquí a la casa, les audiències, no em creia que havíem perdut el liderat per aquest programa La Penya del Morro. Ara ja portem uns mesos que som líders d'audiència i ja ho tenim bastant assumit, no? El que passa que al començament ningú s'ho podia imaginar i ens va sorprendre a tots, i qui digui el contrari menteix. Jo la veritat és que tot el meu equip, tot el que vindria a ser el meu equip, doncs es va sorprendre molt. Però jo t'enganyaria si et digués que em vaig sorprendre, perquè la veritat és que fent el producte d'òptima qualitat que fem, doncs penso que el normal és que tinguem aquests nivells d'acceptació massiva tan alts, no? Penso. Però com va ser possible que Ràdio Desvern arribés a tot Catalunya? Carles Hernández, cap tècnic de Ràdio Desvern, ho explica per primera vegada en aquest documental. Doncs bàsicament va ser molt curiós. Teníem un equip que servia per connectar les diferents emissores del Baix Llobregat. Aquest equip el vam tenir durant uns anys funcionava prou bé, i el teníem allà i no li fèiem massa cas. I un dia jo fent neteja i tal vaig veure que jo, engegant-lo, em feia llum verda, o sigui que hi havia connexió amb la recepció i l'enviament, i vaig dir, va, siguem bons, i ja que això funciona, doncs li envio senyal de la ràdio. Llavors la sorpresa va venir perquè aquesta senyal, al canviar de lloc de Montjuïc a la Torre de Collserola, va començar a enviar aquesta senyal a la Torre de Collserola. Vaig agafar el tren i me n'anava cap a Figueres, a veure unes amigues. I jo parlava amb una persona que tenia al davant i parlàvem. Se m'acosta una senyora i em diu, vostè fa de música? Jo dic, sí. Diu, és que per la veu l'he coneguda. Mira, em vaig quedar... El fet d'arribar a tot Catalunya va propiciar que Ràdio Desvern fos líder d'audiència durant l'últim trimestre de 2014 i els 2 primers del 2015, segons les dades de l'EGM, l'Estudi General de Mitjans, arribant a una xifra històrica de la radiodifusió catalana de 887.000 oients diaris. Unes audiències mai vistes fins aleshores a Catalunya. I fins i tot el president, l'altre dia el president, en un acte que vam coincidir, em diu, escolta, tu ets l'alcalde de Sant Just? Dic, sí. Dic, ostres, el president em coneix. Diu, no, diu, és que m'he assabentat que Ràdio Desvern és líder d'audiència. Diu, tu no et coneixia, però conec la ràdio. I em vaig quedar, ostres, tu. Perquè el bisbe de la Seu, Monsenyor Vives, ell havia estat aquí, a Sant Just, hostatjat, durant el temps que era bisbe auxiliar de Barcelona, i el vaig telefonar. Dic, escolta, és veritat que les veus de la parròquia de Sant Just Desvern a la ràdio se senten aquí dalt a la Seu? Diu, oh, i tant. Diu, i sempre que puc, no són massa vegades, diu, però sempre que hi puc, l'escolto. L'escolto de veritat, i aprenc molt i estic en contacte amb nous valors. També us he de dir que hi ha algun programa que no m'agrada. Això també ho voldria dir, perquè sembla que ara no es pugui tocar Ràdio Desvern, saps? Hosti, que bona, que bona. Hi ha algun programa que no es mereix estar en una emissora tan bona.
Aquestes audiències tan altes van provocar un canvi en l'estructura i en la manera de fer de Ràdio d'Esvern. Hem hagut d'agafar personal afegit per poder agafar comercials que gestionin tot el tema publicitari, que se'ns cau a sobre i que tenim molta demanda, però això és una bona notícia perquè repercuteix amb els ingressos de la ràdio que ens permetran per primera vegada agrair econòmicament als col·laboradors que puguin tenir una retribució econòmica per aquesta feina feta. Sí, ara cobrem els col·laboradors, sí. Sí, després de tants anys ja cobrem. Sembla mentida, no es pot perdre mai l'esperança. Ara cobrem i cobrem bé. Però jo no em plantejo marxar. Primer perquè Ràdio d'Esvern és la nostra, no? I estem aquí fent un producte que ens agrada. I després que tema econòmic, ara mateix ningú pot igualar els sous que està pagant Ràdio d'Esvern. Home, des que és líder d'audiència hi ha un canvi espectacular als informatius de la ràdio perquè recordo als inicis quan vaig començar aquí a fer informatius, que ja porto uns quants anys, i abans tot ho havia de fer jo, ho havia de redactar tot, fer entrevistes, moure'm per Sant Just, aconseguir contactes, redactar-ho tot, òbviament, de qualsevol tema, i també després locutar les notícies, fer-me de tècnic i tot plegat. I ara la cosa és molt diferent, perquè ara des que som líders hi ha molta gent que vol treballar aquí a la ràdio. Com Xavier Sala Martín, Jordi Barbeta, David Broc, cadascú amb els seus registres diferents, però que ens han demanat a veure si tenien un espai. Que passa que ja els hem dit que ara està molt difícil perquè ja tenim molts col·laboradors i de moment és impossible, potser més endavant. Jo vaig trucar a Ràdio d'Esvern per dir, nois, jo vull ser en aquest projecte, no? I em van dir, home, t'hauries d'esperar una mica. I, ostres, vaig pensar, què passa aquí, no? I em van dir, home, doncs està passant dins lo imprevisible, que és que ara vol tothom treballar amb nosaltres. Però no tot van ser flors i violes. Amenaçats pel seu lideratge, altres ràdios com RAC1, Catalunya Ràdio o la SER van denunciar Ràdio d'Esvern per ocupació il·lícita d'algunes freqüències i haver piratejat alguns repetidors de Girona i Lleida. Jo sé que també truquen a la ràdio i diuen, escolta'm, aquí teniu uns repetidors i tal. Dic, jo truqui a l'Ajuntament, a mi no m'expliqui res, diu, molt ben fet tot i tal. No, és que clar, que hi ha uns equips que s'estan mantenint i això ho ha de pagar algú. Dic, no sé, nosaltres aquí això de pagar aquestes coses no ho fem, i truqueu a l'Ajuntament. L'Ajuntament tampoc no m'ha dit res, o sigui que suposo que la cosa va passant, no sé qui paga, però anem tenint diferents freqüències que no sabem ni les que tenim. La ràdio de Sant Just ha pujat a uns nivells que ningú s'ho esperava i potser això està creant unes certes enveges. La qüestió és que de cop i volta aquí a la policia hem començat a rebre tant queixes com denúncies d'altres emissores de les que fins ara eren potents, per dir-ho d'una manera. Que Ràdio d'Esvern sigui líder ara mateix a Catalunya, jo és un fenomen que vull que me l'expliquin, no? És a dir, Ràdio d'Esvern té una cobertura actual que supera la de RAC1, és a dir, Ràdio d'Esvern s'escolta a llocs que, per exemple, a RAC1 no s'escolta, i jo crec que, pel que tinc entès, que el CAC ha obert una investigació, això s'ha posat en mans de la justícia i veurem, no? O sigui, jo crec que ara mateix Ràdio d'Esvern està treballant amb la il·legalitat, per tant, veurem què diu la justícia. Ara, amb el ritme que va la justícia, potser sí que haurem de tancar la barraca a RAC1. Passa que mantenir aquest lideratge serà una mica complicat, sobretot per les qüestions legals, que ens deixin que Ràdio d'Esvern pugui continuar amb aquesta potència d'emissió serà una mica complicat. Segurament ens vindran retallades, principalment per les grans emissores estatals i comercials que impediran que una emissoreta com l'emissora municipal de Sant Just pugui continuar al cim de l'audiència. Malgrat aquests entrebancs, Ràdio d'Esvern mira el futur amb optimisme. Bé, doncs ja us puc anunciar a hores d'ara que hem començat les obres per ampliar les instal·lacions de Ràdio d'Esvern, 3 plantes, 30 estudis amb locutori i control d'àudio i després unitats mòbils per poder fer cobertura ja no només a Sant Just, perquè ara som un referent a Catalunya, doncs poder-nos desplaçar al lloc on calgui del territori català. I d'aquesta manera ha sigut com Ràdio d'Esvern continua sent líder d'audiència en el seu 30è aniversari. Però encara queden alguns dubtes per resoldre. Resoldrà la justícia a favor de Ràdio d'Esvern i podrà emetre sense problemes a tot Catalunya?
Aconseguirà Andreu Buenafuente un lloc a la graella la temporada que ve? I a l'alcalde, per què li ha fet tanta il·lusió que el president el saludés? Hi ha alguna cosa entre ells que ens amaguen? Les respostes, properament a Ràdio d'Esvern.